Hola, bon dia, sóc la Maria Lluïsa, de Llibreria Casanovas, al carrer Fontetes, i us volíem recomanar, entre tots els llibres que han sortit, tres. El primer seria el Premi Sant Jordi d'aquest any, que és Les nostres mares. És de la periodista Gemma Ruiz. Ens parla de la història de 10 dones que van néixer durant la dictadura i de com van lluitar pel feminisme, a les lluites veïnals, tot allò que van fer per aconseguir que els seus fills tinguessin un futur millor i sobretot les seves filles poguessin ser lliures i poguessin tenir un dret a decidir. És un llibre per reflexionar. El segon seria el Xavier Bosch. Ja sabeu que el Xavier Bosch cada any és els més venuts per Sant Jordi. En aquest cas és la història de la Bàrbara. És una dona que després d'un sotrac, d'una mala situació, decideix que s'anirà a viure a París amb la seva àvia, amb la que té una relació molt especial. Un dia, quan s'aixeca, troba un jove desconegut que està dormint en el sofà de casa seva. Amb aquesta relació, amb aquest amic, que acaben sent amics, aniran descobrint poc a poc la vida de la seva àvia, que va ser una supervivent de la invasió nazi durant la Segona Guerra Mundial a França. I el tercer és un autor que també és molt estimat d'aquesta casa, que és el Jordi Molist. El tenim a català en castellà, El batec del mar, El latido del mar. Amb aquest descobrirem un personatge històric, recupera el Roger de Flor, un personatge històric, amb molta arrel aquí a Catalunya. Blanca, una jove italiana, perd tot el que té degut a que la seva família perd la guerra. Es queda sola amb el seu fill i passarà una sèrie d'abusos, de maltractaments, fins que aquest fill, molt jovenet, decideix que les coses han de canviar. I s'enrola amb una nau, amb una galera de Brumet, buscant la llibertat de la seva mare i buscant la seva família. Aquests són els tres, però n'hi ha molts més. Aquest any realment és un any que tenim de tot, tenim molta novel·la negra, tenim novel·la històrica, llibres per reflexionar, per gaudir, per disfrutar, per viatjar, hi ha de tot.